ja és hora de tarda, bon vespre, és hora ja de sopar i ja fa uns dies que tinc la revista aquesta del Thermomix, que és la del gener. Encara veieu que encara no l'he destrossada, eh? Encara està tota sencera. I això que és un especial amb gofres, n'he trobat un que em ve molt de gust fer, perquè els normals ja els faig ja fa molt de temps. Són els gofres de patata amb camembert. Llavors, si voleu que faré, escriu-vos els ingredients o que és a la part de sota de la capseta del vídeo i així podeu anar fent, d'acord? Comencem. Ens parlen de 300 grams de patata tallada en trossos, que ja la tinc aquí dins el cistellet. I ara hem de posar l'aigua en el vaso. 400 grams d'aigua. Posem el pes i 400 grams d'aigua. 400 grams d'aigua i el cestillo con les patates i programem. Si estem les patates ja heu vist que ja l'he ficat a dins. Ara hem de programar 20 minuts. No quedaran gaire cuites, a mi sembla que 20 minuts. 20 minuts, baroma i velocitat 1. Ara quan ja estigui la patata cuita o en principi semicuita, us torno a agafar i seguim la recepta. Fins ara. Han passat els 20 minuts, en principi ja haurien d'estar cuites les patates o mig coure. No m'estranyaria que fos només a mig coure. En 20 minuts no crec que hagi donat temps. Doncs bastant cuites estan, eh? Ara fer un mini test i estan bastant cuites. Llavors el que hem de fer és buidar el got. Anem buit. I tirem les patates a dins. Ara ens diu que amb les patates hi hem d'afegir el camembert, que és una peça sencera de camembert, que és a fora l'envoltori, posava que eren 240 grams, l'he pesat i fa 250, tallat a trossos. Ara potser pot ser que faltin 5 grams o alguna cosa així, però perquè li he donat un tall per provar al nen, que li ha fet gràcia. Ui, aquí falta un altre tall. Molt bé. Llavors diu que també hem de posar la sal i el pebre. Dos pellizcos de sal. Com ja sabeu, un pessic de sal és el que ens hi cap a mig de dos dits. Aquí n'hi va un, aquí n'hi va l'altre. No crec que quedi soso, perquè el camembert té bastanta potència. I quatre pessics de pebre. Llavors ho calculo així. 1, 2, 3 i 4. Tampoc em vull passar perquè el nen no la pebre no li passiona. D'acord? I ens diuen que hem de mesclar 20 segons. Gira a l'esquerra. Velocitat 3. Ara toca afegir-hi... Queda com una cremeta. Ara toca afegir-hi els 150 grams de farina. 150. 150 grams de farina. Dos ous. Que ja els tinc trencats. Dos ous. Llet, ens diuen 220 grams de llet, sembla que quedarà força líquid això, eh? Bé, la massa de gofres en general sol ser no tan líquida com la dels creps, però tampoc no tan espessa, espessa com depèn de quins pa de pessics. Vale? La llet, el llevat químic. El llevat químic n'hem de posar una cucharadeta colmada. Una cucharadeta i colmada. Per si de cas, que el colmada sigui de debò colmada. I 70 grams de mantega en trossos. Jo com que mantega aquí ara mateix no en tinc, posaré margarina. Heu de vigilar les margarines que no sigui una ligereza, eh? Mira. Aquí n'hi van 20.
30. Ja ho tinc. 70 grams de margarina. I en principi ara hem de triturar 20 segons, velocitat 10. Triturem. El menú. 20 segons, velocitat 10. Ara ja tenim la massa. El que us deia, queda com líquid, no tant com per fer un crep, però bastant. Aviam. Sí, bueno, depèn si enganxes molt de camembert. És una cosa així. No sé si es veu. Veieu? Cau, no sé jo que s'enganxi a l'espàtula. I ara el que ens diuen és que ho passem un bol. Suposo que és perquè sigui més fàcil de maniobrar després també. Ja he començat a escalfar la gofrera, que la tinc aquí al costat. Paro la màquina. I ho passo tot on vol. I n'haurien de sortir uns 14. Ja veurem quants en surten. Per això, si teníem algun dubte que la patata poder no estigués molt cuita, no ha d'haver-hi problema, perquè ja veieu que queda molt ritxat tot plegat. Ara esperem que la gofrera estigui calenta i començarem a posar-ne amb cullera a dins. De mentre podem mirar com queda el got. No sé si es veu, no es veu, ni idea. Però en principi ara el que faré és posar-li líquid i fer-li una bona esbandida. Una mica d'aigua. Una gota de Mistol, Fairy o el que feu servir, o si en plan industrial com el meu. I una bona esbandida. Jo el que li donaré seran uns 15 segons o 30. Velocitat 5, és més que res per alliberar una mica les ganivetes. Les primeres coses que hem de fer abans de fer servir la gofrera és posar-li una mica d'oli, d'un oli, o amb pinzell, o amb un spray, o com vulgueu. Jo és que l'oli aquest amb spray no en tinc, podeu trobar-lo en el Lidl, jo ho havia trobat en el Lidl fa temps, perquè no se'ns enganxin els gofres o waffles, o com li vulgueu dir. Per mi això són waffles, no ho sapigueu. D'acord? Ben untat d'oli, que no se'ns enganxin. Deixem això de mentre aquí. I comencem a posar-ne. I el que veiem a la foto de la revista és que el reparteixen bastant, suposo que és perquè no és d'aquests que agafi i creixi pel seu compte gaire. Això ho veurem. Heu de fer primer una prova, a veure quan heu de tirar. Jo ara n'estic posant 3 cullerades. Més o menys queda força repartit, el que pot ser que ara de cop es vessi. I coem durant 5 minuts i anar fent. N'hem fet aquí en surten 2, se suposa que n'han de sortir 14, serien 7 tongades. Jo ara vaig fent i quan els tingui tots fets, si de cas us els ensenyo i tasto un a veure què tal, d'acord? Vinga doncs, fins ara. Bé, ara jo estic seguint aquí fent els gofres, la massa suposo que em queda per un parell de tongades més. Aquí estan, els gofres de patata i camembert, realment estan boníssims. Això, per exemple, la nena se l'està menjant tal qual i diu que té el mateix gust que el puré de patata, però que se'l pot menjar amb les mans. Jo crec que amb una llesca de pernil dolç també estaria fantàstic, llesca de pernil salat també. Segons la revista, ens diuen de menjar-ho amb una amanida verda. Per fer-ho més lleuger també és una molt bona idea. Però l'experiment ha sortit molt bé. Llavors, us volia explicar el que he fet. Cada vegada que he fet els gofres he posat 3 cullerades d'aquestes plena fins als topes. Aquestes culleres són més aviat petites, suposo que si és una cullera més gran, 2, 2 i mitja, en faríeu prou.
I després el que sí que he fet és posar sempre el temporitzador 5 minuts. 5 minuts que couen i ja veieu, queden superbonics. D'acord? Doncs espero que us hagi agradat la recepta, proveu-la i ja em direu el què. Si us ha agradat el vídeo, pols en amunt i compartiu amb tothom que conegueu que té Thermomix i li agradaria veure vídeos. Moltíssimes gràcies i bona nit. Adéu.